No, el meu problema a la vida, dic el meu problema parlant de mi mateixa, mai serà una noia musulmana, un home musulmà. No, no, jo vull una societat plural, on els déus es mirin a la cara, respectin. O déus o no déus, és igual. I, òbviament, on tinguem societats complexes. Aquest no és el problema. Però si ve un imant i en aquesta noia musulmana li diu que no té drets, fonamentals drets que ens han costat molt d'aconseguir, o a un musulmà, a un homosexual li diu que peca i que pot ser condemnat a mort o que mereixeria la mort, o que ha d'odiar els occidentals, o que ha d'odiar la democràcia, aquest home no és un home de Déu, és un delinqüent. I com a tal hauria de ser immediatament expulsat. Per què acceptem imants salafistes a Catalunya?